l'armari dels records. Si dins teu fa temps que plou, pinta l'horitzó de 10.000 colors. Obre els ulls i crida fort. A cada passa nova un nou destí, que encara no està escrit, que no estàs sol, que en aquest sentit n'hi ha molts com tu i com jo, però només som forts si cantem tots junts.